La Fira Ecoviure de Manresa torna aquest 2021 fent un salt endavant per convertir el certamen en un referent per als professionals del sector. Després que la pandèmia obligués el 2020 a reduir al màxim el cartell, enguany incorpora tot un seguit de jornades tècniques que se celebraran entre setmana, complementant així la tradicional Fira Mercat del cap de setmana. Avui serà l'Ecoviure més manresà o més local, perquè hi ha molta implicació i molta petjada amb aquesta voluntat, de, com han dit uns i altres, de fer xarxa, de que les empreses del sector, que els emprenedors, que els pagesos del sector en surtin beneficiats, en surtin amb coneixements, amb contactes nous, i que per tant l'Ecoviure sigui la llavor de molts fruits la resta d'any. I a la vegada, com dèiem, segurament l'edició més professional i més tècnica i amb més ambició, diguéssim, intel·lectual i de coneixements que hi ha, i per tant estem molt, molt, molt contents de presentar aquesta nova i renovada i transformada edició de l'Ecoviure. Les jornades professionals es concentraran entre dimarts 5 i divendres 8. La primera de totes, impulsada des de l'Escola Agrària, serà en línia i se centrarà en l'agricultura ecològica. La primera ja té a veure amb aquest aspecte de l'acció climàtica, que és l'aprofitament de les aigües pluvials a la finca i l'eficiència en l'utilització d'aquestes aigües. Sabeu que el tema de l'aigua és un tema crucial per al que és el canvi climàtic, i dins aquesta jornada és el que es vol fer, l'aprofitament que es pugui fer d'una manera més eficient a la finca. El sòl viu en horticultura ecològica, el segrest del carboni a través d'una bona gestió dels sòls és molt important també per reduir aquest efecte dels gasos hivernacle, i una bona gestió del sòl també és el que permet reduir aquesta petjada, i el tema dels assecadors solars, l'estalvi energètic. L'endemà dimecres se celebrarà una jornada tècnica dedicada a l'aigua. Serà presencial, però ja estan exaurides les entrades. La jornada l'hem organitzat a través de tres eixos. Pensem que són tres conceptes, tres reptes que té avui en dia la gestió de l'aigua, com són la circularitat, la qualitat i la digitalització. Dijous, exclusivament en línia, serà el torn dels residus. Anem a entrevistar a les persones que estan en el dia a dia, no? Perquè, clar, la jornada està adreçada a tècnics i professionals d'ajuntaments i d'empreses, no? Però els que saben el que passa són els que estan al carrer. Llavors aquests són l'informador ambiental, el xòfer que fa la recollida al porta a porta, el xicot que està a la deixalleria. Bueno, aquesta és la primera part que farem, entrevistar amb un format de taula rodona aquests protagonistes. I després, en un segon bloc, farem la presentació de què hi fan les institucions amb aquest canvi de model. Finalment, divendres serà el torn del Fòrum d'Energia, l'única jornada que ja s'havia celebrat en edicions anteriors. Es podrà seguir tant presencialment com en línia. En paral·lel, al cap de setmana, el Palau Firal acollirà una nova edició de la Fira Mercat de l'Ecoviure, dedicada al públic general. Hores d'ara ja s'hi han inscrit una seixantena d'expositors, de sectors com la construcció sostenible, els productes agroalimentaris ecològics, el comerç just i les energies renovables, entre altres. La proposta es complementarà amb activitats paral·leles, com una xerrada sobre la facturació elèctrica o un taller de construcció de caixes nius. Del cartell del cap de setmana també destaca un monogràfic sobre la mel i derivats, que inclourà tallers, xerrades i tasts. En aquest espai, el diumenge, també es farà una jornada tècnica sobre apiteràpia.